Bon dia, climentons i climentones. Primer de tot, vull donar el meu condol a totes les persones que han perdut un ésser estimat a causa d'aquest virus. Tot el nostre suport. Vull agrair a tothom el gran esforç que esteu fent de no sortir de casa, de sortir el mínim possible. La millor fórmula de no contagiar-nos nosaltres ni contagiar a la gent és continuar fent aquest esforç. Són dies durs. Ara ens acaben de comunicar que allargaran 15 dies més el confinament. Si us plau, necessitem el vostre esforç de quedar-nos a casa. Hi ha gent contagiada, amb la qual cosa tenim que evitar tallar aquest contagi del virus. Us informem que des de l'Ajuntament de Sant Climent estem abocant els nostres esforços per coordinar tota aquesta pandèmia, tots els recursos. Ja fa 2 setmanes vam crear un pla de contingència i vam començar a organitzar per torns els serveis bàsics. Penseu que la policia local, els serveis socials, la neteja, aquests estan a ple rendiment, a plena disponibilitat nostra i segueixen treballant per poder col·laborar amb el seu petit gra de sorra. Penseu que des de la recepció de l'Ajuntament estan operatives pel matí per rebre qualsevol de les vostres consultes, per telèfon o per internet. El que necessiteu ho podeu consultar. Penseu que des de serveis socials cada dia es fan trucades a les persones més vulnerables i a les més grans de 65 anys per veure si necessiten quelcom o a vegades simplement per parlar amb elles i acompanyar-les. S'ha creat una bossa de voluntaris i voluntàries per donar suport, a vegades, a anar a fer una compra d'aquesta gent gran, per anar a la farmàcia a buscar alguna cosa o simplement per baixar les escombraries. A elles, a ells, a tots, gràcies. Penseu que aquesta activació del pla de contingència ha suposat, per exemple, augmentar la desinfecció de certes zones que s'utilitza molt, tota la zona comercial de la Rambla i tota la que està al voltant dels comerços que més s'utilitzen. Estem fent una desinfecció diària, un treball que també l'empresa de via pública, de neteja via pública, està intensificant la neteja dels contenidors i fins i tot ara Aigües també ens ajuda amb un baldeig de carrers. Penseu que hem volgut també afegir una sèrie de mesures econòmiques que vindran a sumar-se a les que ja faran des del govern, però nosaltres des de l'Ajuntament, en petita mesura, també col·laborar. Com? Hem aturat els rebuts de l'escola Bressol, farem la devolució de la part no gastada del mes de març, també hem aturat els tributs de les taxes comercials de les activitats dels comerços que no s'utilitzen i els hi farem la devolució proporcional. També hem demanat aturar tots els tributs. És més, ja ens han contestat dient que el de vehicles que havia de sortir el mes que ve ja queda aturat i s'ajornarà. Doncs anirem fent progressivament en tots. Ara hem d'estar tranquils, hem d'ajudar el que puguem i en aquest cas, des de l'Ajuntament, volem fer aquesta aturada de tributs. També què hem fet? Hem fet un repartiment de les targetes Moneder per les beques menjador. Aquells que ja ara no poden anar a l'escola i no tenen el becat al menjador, doncs ja els ha arribat una targeta Moneder per poder anar a comprar aliments de primera necessitat. Penseu que totes aquestes mesures les trobareu a la pàgina web de l'Ajuntament de Sant Climent, santclimentdellobregat.cat. Consulteu-la diari, doneu-vos d'alta el butlletí digital perquè així un cop a la setmana ho rebreu al correu de casa vostra. I per qualsevol cosa que necessiteu, truqueu a l'Ajuntament, pel matí a recepció i durant tot el dia a la policia local. També s'han repartit mascaretes i gel desinfectant als comerços perquè els pugueu utilitzar i així també evitar el contagi quan aneu a comprar algun queviure, algun medicament o algun altre producte. Penseu que des de CatSalut ens han recomanat, com ja ens ha dit la nostra regidora, descarregar-vos l'APP del CatSalut. I també han reorganitzat tots els ambulatoris de les zones d'aquí al voltant, Gavà, Viladecans, Sant Boi, arriben fins a Martorell. El nostre CAP es va tancar, però tenim el CAP de referència, el Viladecans 2, que han intensificat, han augmentat el personal de telèfon. Si necessiteu qualsevol cosa, truqueu per telèfon. No aneu al CAP. Primer truqueu i des d'allà us donaran directrius. I, com sempre, el 061 per si teniu alguna necessitat, urgència sobre el coronavirus. Pensem que cada dia a les 8 de la tarda sortim a aplaudir per al món sanitari, però jo també crec que aquest aplaudiment, aquest recolzament, és per tota la gent que està ajudant a tirar endavant tota aquesta pandèmia, des dels científics, des de la gent que transporta els productes, des de la gent que recull les escombraries, tothom
Tothom, gràcies per poder ajudar-nos. I penseu que la solidaritat és la millor de les armes que tenim. Aquí a Sant Climent hi ha molta gent cosint mascaretes que després les portem al comerç local perquè les pugueu agafar. Gràcies, de veritat, moltíssimes gràcies. Sobretot, molta força a les persones que teniu la malaltia. Ens en sortirem, confiem en els nostres equips sanitaris, són molt potents. Hem d'evitar sortir per no contagiar-nos més i així no col·lapsar el sistema sanitari. Aconseguirem superar aquesta pandèmia amb l'esforç de tots els climentons i de totes les climentones. Penseu que això s'allargarà uns dies més, però la millor eina és no sortir de casa. De veritat, quedem-nos a casa, sortiu el mínim possible i aconseguiu utilitzar aquests recursos que ens donen, com són tan fàcils com rentar-nos les mans i evitar el contagi. Climentons, climentones, ens en sortirem, segur, quedem-nos a casa.